Instal·lar el Blink Offline en Linux és un procés senzill i ràpid. Comencem? Entreu a bromera.com/lliurex on trobareu per escrit les instruccions a seguir. El primer pas consisteix a copiar el text que apareix en el requadre negre. Seleccioneu-lo i copieu-lo. A continuació, heu d'obrir una finestra de terminal. Tranquil·litat, és molt fàcil. Premeu alhora les següents tecles. Control, Alt i la lletra T. Tal i com es mostra al vídeo, s'ha obert una finestra de terminal. Ara, heu de pegar el text copiat. Per a fer-ho, punxa primer en Edita i després en Apega. Per a finalitzar el procés, només heu de prémer la tecla Enter. Això iniciarà la descàrrega i la instal·lació del programa. Ara, només heu d'esperar que acabi el procés. Enhorabona!